dispars de gas lacrimogen, la policia ha dispersat els manifestants que s'havien concentrat davant el Parlament d'Arizona. Els agents han assegurat que els activistes havien intentat trencar el vidre i que els senadors han hagut d'interrompre la sessió que feien. Aquests no són els únics incidents que han tingut lloc a nit passada. A Los Angeles hi ha hagut enfrontaments entre la policia i els manifestants que han acabat amb detencions. Milers de persones han sortit als carrers als Estats Units per protestar contra la decisió del Tribunal Suprem de derogar el dret a l'avortament. Una de les més multitudinàries ha estat a Washington, on la protesta s'ha concentrat durant hores davant del Suprem. Temen que a partir d'ara els estats governats pels republicans s'acabi amb un dret que fa gairebé 50 anys tenen. Aquests estats no els importen els drets de les dones. Totes ens hem convertit en ciutadanes de segona. Per contra, l'expresident del país, Donald Trump, ha celebrat la decisió en un míting a Chicago. Una victòria per l'estat de dret i, sobretot, una victòria per la vida. Les protestes s'han estès en una setantena de ciutats més d'un país cada vegada més polaritzat.